L'altre dia, el cap de la bancada de la dreta, al Congrés dels Diputats, assegurava que estava vivint un dia trist per a la democràcia, en motiu del debat que sobre la llei d'amnistia s'estava produint. Avui, davant la foto en què un ministre, un molt honorable, una delegada del govern central i una presidenta de l'autoritat portuària brindren perquè s'ampliarà el port, sí que és un dia trist per al nostre país. En breu viurà la desaparició de les platges del sud de la ciutat i Déu no vulga que afecte molt a l'Albufera, que també ho farà. Però no veuen l'evidència científica sobre on es depositaran sediments i d'on els detraurà? Clar, que el ministre del Ram és de Valladolid i allà no hi ha platja i pel que veig tampoc hi ha sensibilitat ecològica.